L'home de 67 anys ha resultat ferit lleu en l'incendi del seu habitatge a Palmanova. A causa del foc s'ha hagut de desallotjar l'edifici i una escoleta amb 30 nens. Cap d'ells, però, ha resultat ferit. El foc s'ha iniciat sobre les 2 del migdia en aquest habitatge del carrer Roses Bermejo de Palmanova. Els bombers han apagat les flames en 15 minuts, però la gran fumarada que s'ha generat ha dificultat les tasques de refrescament i neteja. De fet, els bombers han necessitat mascaretes i bombones d'oxigen per entrar a l'edifici. En principi no sabem exactament, el que sabem que és evident és que hi ha hagut un gran incendi, hi ha una gran acumulació de material combustible. Els bombers han hagut de desallotjar tot l'edifici i també aquesta escoleta on hi havia una 30ena de nins i nines en el moment que s'ha originat el foc. Alguns dels desallotjats han hagut de saltar per la part del darrere de l'edifici que dona a un pati i ho han fet ajudats per escales i pels bombers. Cap dels veïns ni cap nin ha resultat ferit. Por el balcón, lo han sacado por el balcón porque mi apartamento da al enfrente, está justo enfrente. Y claro, está el patio de la guardería abajo y por el balcón, como es en el primero, lo han podido sacar. En el momento que hemos empezado a ver el humo, hemos sacado a los niños, los hemos puesto a salvo, es lo primero de todo, es la seguridad lo primero. L'únic ferit ha estat el propietari de l'habitatge sinistrat que hi era en el moment dels fets. Ha resultat ferit lleu amb cremades superficials i inhalació de fum. I ell s'ha quedat dins el pis. Menys mal que ha anat un amic meu, l'ha tret a rastres. Estava amb un pol d'aigua allà, esperant per apagar el foc. El senyor de la vivienda recoge basuras, periódicos y de todo y dice él que no ha enchufado nada. L'estructura de l'edifici no ha resultat malmesa i els veïns han pogut tornar a casa seva sobre les 6 de l'hora baixa.